Després tinguem un altre tema que també està molt de moda, no? Si fins ara teníem internet als portàtils, als ordinadors, als mòbils, ara no. Ara tot dispositiu electrònic té que tindre connexió a internet. Han de poder accedir a qualsevol dispositiu des del mòbil, des d'on vulguem, no? I els fabricants han començat a pegar-li voltes a veure què podien fer. Ja fa molt de temps que va sorgir el tema de la nevera, no? La nevera intel·ligent que té una càmera dintre, uns sensors, tal, i que detecta el que tu vas consumint. I quan tu vas consumint, llavors es connecta al supermercat i demana el que tu has anat consumint perquè te ho duen a casa. Paga per internet, PayPal o el que siga, i s'ha acabat, no? Això ja fa molt de temps que ho han proposat, però diguem, els fabricants segueixen pegant-li voltes a veure com fiquem en el mercat dispositius nous que diguem, puguen oferir funcionalitat addicional. Bueno, doncs, últimament algú li s'ha d'ocorrir. Ja no fa falta estar ahí davant del perol mentre estàs cuinant a veure si allò està cuit, no està cuit, a veure... No, connexió a internet. I tu te'n vas on vulguis i en el mòbil li preguntes a la cassola com va? Llavors pots veure si ja s'ha cuit, si no s'ha cuit, com està. Bueno, doncs això ja existeix, ja ho han tret, ja han tret perols, diguem, per a cuinar que pots consultar si acaba ja de cuinar o no. Evidentment, igual que dic perols, doncs dic forns i tot tipus de dispositiu per a la cuina. Una altra prou interessant, il·luminació. Ara està molt de moda el substituir totes les làmpades, no?, per LEDs, no? Això és l'última moda. Però, clar, hi havia que ficar alguna cosa més. Hi ha que connectar-les a internet. Llavors hi han tret les làmpades LED connectades a internet on tu pots programar, no sols pots a distància encendre, apagar, pots programar configuracions, no sols a nivell individual, que aquesta s'encén a tal hora o s'apaga a tal hora, sinó coses com definisc un grup, el grup s'encén a tal hora, s'apaga a tal hora, en fi, totes aquestes coses, no? A més, igual que tinguem, igual que diguem, vol traure al mercat les làmpades intel·ligents, hi ha qui vol traure al mercat els interruptors intel·ligents, no? Dir, per què han de tindre un botonet que ha d'estar connectat a un cable i que per tant hi ha d'haver uns cables ahir i si vull fer una reforma en casa ho ha de tirar tot i ha de fer la instal·lació nova? No, no, res d'això. A partir d'ara els interruptors ja no duen cables. Els fiques on vols. Que vols tirar la paret avall i fer-ne una altra i el vols ficar en un altre lloc? El canvi és de lloc. Que vols tindre una casa d'aquestes on les parets es mouen i vols... No, ara com aquesta paret la parte, l'interruptor el lleva d'ahir i el fica a l'altre costat. Bé, doncs tot això ja és possible, no? I com funcionen? Bé, bàsicament en la mateixa energia duen un xicotet generador que només quan l'energia, diguem, d'apretar el botó, en això tenen prou, generen prou energia com per alimentar els circuits i en una transmissió inalàmbrica, no?, sense fils, arriben a un altre dispositiu que és el que realment connecta el que siga, la nevera o el ventilador o l'aire condicionat o el que vulgueu, no? Això és un dels dispositius també que han tret per fer-nos la vida més còmoda o fer-nos més inútils encara, no ho sé molt bé. Bé,